tal? Com estan? Un dilluns més, benvinguts a l'Alcalde Respon, el programa d'Olot Televisió que dona veu als batlles i batllesses de la Garrotxa perquè a través d'una conversa es puguin resoldre dubtes relacionats amb el seu municipi o explicar nous projectes. Avui és el torn d'Argelaguer. Benvingut, senyor Balat. Què tal? Com està? Molt bé. Bon any, perquè ens havíem vist l'última vegada el 2023, per tant, bon any. Comencem parlant de pressupostos, que fa poc s'han aprovat. De quines xifres parlem? Quines són les principals inversions? Estem parlant de a la ratlla dels 600.000 euros, que és el que tenim per funcionar a l'Ajuntament. I a nivell de partides, bàsicament es manté la mateixa línia del que hi havia. S'ha reestructurat una mica per donar un punt més de força al que és tot el tema de cultura. I no perquè jo vingui del món de la cultura, si algú ho ha pensat, sinó perquè pensem que a nivell d'equip, no només de l'equip de l'Ajuntament, sinó de grups, perquè treballem amb taules, pensem que la cultura és un eix vertebrador social, o sigui, és el que fa que et trobis amb gent que potser en un altre moment no t'hi parlaries, no? O no t'hi parlaries, no compartiries espai, no? Però et trobes en els geganters, o et trobes a les falles, o et trobes en els concerts d'estiu, et trobes algú de portar la barra, et trobes amb algú, hosti, feia temps que no parlàvem. Això genera una mica d'estructura i cohesió social, que de fet és una de les coses importants. Són ja els primers pressupostos que ja se sent seus o encara haurem d'esperar potser una volta més al sol? És que jo els antics ja me'ls sentia meus i crec que els que vindran després també, perquè segueixo pensant que la qüestió municipal és el comú, o sigui, és una cosa que és una mica de tots. Jo, si en un pressupost veig una cosa que no m'agrada, estic jo al capdavant o no, es parla, es diu, i a més en pobles tan petits és fàcil. Clar que cadascú posa una mica l'accent aquí i allà, però l'esquelet, no?, l'estructura d'on hi ha d'haver la part important i de cap on ha d'anar avançant el poble, que és una cosa que ha de ser de consens. Parlem de nombre d'habitants, perquè ara que ha canviat d'any, potser també s'ha canviat de número de persones que ara mateix viuen a Argelaguer. Anem cap als 460, encara no arribem, però anem cap als 460. Per tant, va creixent. Va creixent a poc, i ens fa molta il·lusió cada cop que hi ha una mainada nova i que l'home d'Escorça els deixa un sonall. Ens fa molta il·lusió. Quin perfil de gent és aquest que ara va incrementant el nombre d'habitants d'Argelaguer? Hi ha gent de tota mena. Hi ha gent que marxa del poble per qüestions laborals o per qüestions familiars, i llavors també arriba gent nova del poble. Però sí que hi ha una certa tendència. Les cases velles que eren desocupades a poc a poc es van arreglant, això per un cantó, i per l'altre, això, la renovació generacional, que això sí que convé. Parlem de coses menys agradables, parlem d'aigua i parlem de la multa que els hi ha imposat l'Agència Catalana de l'Aigua. No sé si vol començar explicant la xifra d'aquesta multa o parlem del per què ells consideren que han de ser multats. O sigui, nosaltres hem rebut una sanció de l'ACA que hem recorregut, i perquè trobem, vull dir, no trobem, o sigui, és absolutament injusta, perquè és una sanció administrativa, o sigui, se'ns multa per malgastar aigua, però la problemàtica, teòricament, segons el que consta l'ACA, és que Argelaguer està gastant 442 litres per habitant i dia, quan el màxim permès és de 230, però realment, i després t'explicaré detallets de les coses, però realment estem gastant 142 litres per habitant i dia, i la resta d'aigua que sí que s'està gastant és aigua d'ús industrial. Llavors, les empreses tenien els deures de reduir un 15% l'ús d'aigua. Hi ha empreses que han reduït fins a un 50%, o sigui, s'han canviat processos, s'han fet inversions. La quantitat d'aigua que es gasta ara és molt menor que les que es gastava, és pràcticament la meitat. O sigui, les empreses havien de reduir el 15%, han reduït molt més, i la gent, estem a 142 i fins als 230, diguem-ne, tenim marge encara, vull dir, i a més, tothom en general, però molt en general, o sigui, hi ha moltíssima gent
que està molt compromès amb això, s'estalvia molta aigua, no es rega, però no d'ara ja. O sigui, fa 16 anys es van començar a fer les primeres inversions fortes en temes de fuites d'aigua, canviar tots els circuits per evitar pèrdues d'aigua. O sigui, s'ha fet una inversió els últims anys molt gran, un esforç molt gran, que abans de totes les sancions, abans de tot això, ja es va, o sigui, amb tot el procés de la plaça ja estava previst també que s'havia de seguir treballant en aquest sentit. O sigui, som un poble que hem fet els deures a l'avançada per un cantó i que els seguim fent, i hi ha un tema administratiu que és, en nosaltres, a dins de l'ACA, hi ha una sola casella que només podem introduir un sol valor. O sigui, no tenim desdoblat el valor industrial del valor domèstic, i per tant el que fan és dividir l'aigua de totes les empreses, que són moltes pel poble que som, amb els pocs habitants que som. I llavors, clar, surt una xifra altíssima, però no és real, és un problema administratiu. Llavors, que rebéssim una sanció per administrativa pel fet de no haver sabut fer la divisió aquesta en el seu moment, que això és, o sigui, fa temps que es va treballar a l'abril i estaven dividides les dues quotes, o sigui, la quota industrial és una i l'altra és la domèstica. O sigui, està dividit això, i l'ACA ho sap, la Generalitat ho sap. O sigui, que per una qüestió administrativa, perquè no hi ha les dues caselles i no s'ha estat emetent per dir que d'això rebem una sanció administrativa, ho toleraria. Vull dir, no em sembla just, però ho toleraria. Però el fet que se'ns sancioni per malgastar aigua és que no és cert, no és cert. La sanció és, em deia abans de començar, 2.800 euros més 800. 800 per fer malbé l'aqüífer, que dius... Hola? O sigui, és que estem dintre els paràmetres, estem molt per sota dels 140 als 230. O sigui, aquesta és la diferència de lo sota, que estem per sota dels consums, no? de permesos. Vull dir, hola? Alguna cosa passa, eh? De fet, no és l'únic vostè, l'únic alcalde que posa, diguem, una mica en dubte la gestió que està fent ara mateix l'ACA, eh? Em deia que recorren aquesta sanció. Em consta també que hi ha hagut reunió entre diferents alcaldes de la Garrotxa, no sé si per fer un front comú o quina és una mica la intenció. Jo crec que hi ha d'haver un front comú, és evident. O sigui, entenc que hi ha nervis, entenc que la situació és excepcional, o sigui, estic absolutament d'acord amb el fons de les mesures que s'estan fent, en el fons, però en la forma, gens. O sigui, penso que el que s'ha de fer ara mateix, o sigui, hi ha pobles que han fet els deures, hi ha pobles que no han fet els deures, hi ha pobles que tenen... Cada poble té una circumstància diferent. Per tant, cada poble, a l'hora de recórrer, diguem, cadascú ha argumentat el seu, vull dir, els que han recorregut, d'altres els han pagat i ja està, però cadascú té el seu argumentari. Però, o sigui, penso que hi ha d'haver un front comú per intentar racionalitzar una mica unes normes que són molt rígides i en molts casos són injustes. Per tant, diguéssim que pagarien justos per pecadors. Ara, de llarg. Però, o sigui, hi ha coses com per exemple, es divideix, no és el nostre cas, nosaltres tenim dues explotacions ramaderes, diguem, una molt petita i una més gran. Però, per exemple, dintre les nostres explotacions ramaderes no se'ns compta l'explotació ramadera perquè no t'ho desglosen, l'explotació ramadera, si no incrementa en 10 litres dia els habitants. Bueno, però és que és per una explotació ramadera, o sigui, oi que hi ha la casella, oi que la podeu posar? No és cert que l'explotació ramadera té unes vicissituds i la gent en té unes altres? Per què no ho podem separar, això? No, perquè no arribeu als 10 litres. Bueno, però si jo em passo de 10 litres o de 8 litres, a mi multaràs igual. No? I és una qüestió administrativa, o sigui, és posar la casella que ja està prevista, perquè altres pobles sí que ho tenen separat. No entenc perquè no es contemplen coses d'aquestes. I nosaltres tenim una granja, però hi ha altres pobles que en tenen moltes. S'ha de racionalitzar això? Absolutament. Però on es consumeix la carn, els ous, on es consumeix la llet? No? I es multa el poble petit pel fet de tenir això, però no al lloc on es consumeix això, que és on s'està donant servei. Insisteixo que no és el cas d'Argelaguer, però són coses d'aquestes que no són molt racionals. Aquesta, diguem, rigidesa, no? Perquè no deixa de ser una posició una mica poc flexible de l'ACA, tot i així ara fa que sigui difícil que puguin
diguem, recular amb tot aquest seguit de sancions que ara doncs, es podria demostrar que no acaben de ser del tot justes, no? És que les dades, o sigui, ells ja ho saben, això. Ells ja ho saben. L'únic que clar és la gestió de moltes dades, també ho entenc, i s'ha donat un marc en general, també ho entenc, però llavors s'ha de mirar el cas concret perquè per nosaltres aquesta sanció és, abans que parlàvem de pressupostos, és un impacte molt gran perquè és una sanció mensual. Cada mes que no compleixes et cau la multa, la sanció. M'han dit sanció, sanció, va, molt bé, sanció, però et cau igualment. A nosaltres ens destarota molt això. Nosaltres que hi hem fet la inversió, vull dir que penso que l'ACA no sé si tirarà enrere o no tirarà enrere. El que sí que, si no imposa un punt de racionalitat a això, em semblarà molt injust, realment molt injust, és que no té sentit en això. Esperem que resolgui, perquè a més en el seu cas doncs, tenen els deures fets i és una llàstima doncs, això, que hagin de pagar els plats trencats de... Clar, és que el que em semblaria bé, és que hi ha moltes coses, perquè també altre com a municipi petit que som, les eines que tenim són molt limitades, també no tenim policia municipal, no tenim... tampoc hi ha certes situacions que bueno, s'ha d'aprovar una ordenança, molt bé, però és que l'ordenança aquesta tan maca que podem aprovar i podem fer un pla i ordenar i fer-la, s'ha de poder complir. Com la fas complir? Són molt poca gent a l'Ajuntament i la capacitat que tenim és molt petita. O això, però l'ACA, per exemple, sí que tindria potestat, sí que tindria els recursos per agafar una empresa, un ciutadà, una explotació i sancionar-los perquè no ho estan fent bé. Ells tenen les dades i tenen la capacitat del múscul per fer-ho i la capacitat coercitiva. Nosaltres en tenim molt poca realment com a municipi. Fa uns dies l'alcalde de Sant Aniol de Finestres, Francesc Oliveres, comentava que no és només el fet de que ara hi ha sequera, sinó que el fet de que no es preveu que en el cas de que vingués una ploguda forta, doncs hi ha les lleres dels rius brutes, que podria això també generar una desgràcia, no? Llavors, l'ACA poder, no ho sé, potser no s'hauria de dedicar tant a... Evidentment, sí que ha de sancionar qui no compleix, no? Però potser això, posar les caselles que toquen perquè tothom pugui realment exposar el seu cas particular, no? Com deia que cada municipi té una mica les seves característiques i preveure altres possibles, posar l'ull, diguem, en altres possibles problemes que puguin sorgir d'aquesta manca d'aigua. Clar, jo a nivell d'ACA no ho sé, és un ens molt gran, vull dir, encara estic entenent fins on arriba la potestat que té l'ACA. El que sí que em fa l'efecte que com a país hauríem d'anar una mica a l'avançada, en alguns sentits. I si no s'hi ha anat, que a mi em fa l'efecte que no s'hi ha anat, posar el focus en ara mateix on tenia el problema és on hi ha les filtracions, on hi ha el magastament d'aigua, anem a tancar l'aixeta aquí. Anem a posar els recursos i els tècnics a ajudar on hi ha fuites, on es pot millorar el rendiment, quins processos industrials en alguns llocs estan estalviant aigua i no s'està aplicant en altres, doncs, hosti, no, ajudem a les empreses que puguin aplicar tot això per reduir el consum. Perquè ara estem en el punt on estem. Vull dir, això s'hauria hagut de fer abans, però si no s'ha fet, fem-ho ara, que és quan tenim la necessitat. I després, paral·lelament, qui no hagi fet els deures quan tenia la capacitat de fer-ho, llavors s'amonesta, es multa o es fa el que sigui. Però ara mateix els recursos és que estem nosaltres, portem mesos darrere dels recursos, darrere mirant papers, intentant regularitzar una pura qüestió administrativa, perquè tenim els altres deures fets. Els altres pobles que no, és que estan amb l'aigua al coll, perquè han de fer tota la tasca aquesta de documentació i a sobre arreglar tots els problemes que tenen i a sobre fer front a la sanció. No? O sigui, em sembla que no ajuda gens en el moment en el que estem. Queda clar. Acabem aquesta entrevista parlant de coses una mica més amables, coses boniques que fan el Gelaguer com la violinada, que falta poc, relativament poc. Com ho tenim, això? S'està coent. M'agradaria dir-te més coses, però... Puc avançar que s'està treballant en dues línies d'investigació. No, s'està treballant
Hi ha dues opcions, una que vinguin uns convidats noruecs, l'altra que vinguin uns convidats italians, o sigui, estan lligats tots dos, es tracta de prioritzar qui vindrà aquest any i qui vindrà l'any que ve, però estem treballant amb això. Serà, com ja sabeu, 1, 2 i 3 de març, que aquest any va més tard, normalment és la segona, el segon cap de setmana de febrer, però coincidim amb Carnestoltes i, per tant, sempre que coincideix, llavors ho movem. I la idea no és seguir una mica amb la mateixa línia, però que estigui un punt més oberta, no? Hi hagi una mica de renovació d'ànims i d'aires i que això, convidar gent i que gent del territori també pugui venir a tocar, a gaudir. Doncs, Guillem Balaz, alcalde d'Argelaguer, moltes gràcies i molts encerts. Moltes gràcies. Doncs posem el punt final a l'alcalde Respon d'avui. Dilluns vinent hi tornem. Moltes gràcies per la seva atenció. Adéu-siau.